ens hem personat com a acusació particular i subsidiàriament com a acusació popular, doncs implica que defensem els interessos de la ciutat, evidentment defensem a l'Ajuntament, la personació en concret jurídicament es basa en un informe de Guàrdia Urbana que quantifica doncs, els danys que li va causar concretament aquest atemptat a la ciutat, que són materials en part, no?, i que són els menys importants, materials i econòmics, i també tots els serveis extraordinaris que es van haver de mobilitzar, però que també són immaterials, no?, que és evidentment el mal a la ciutadania, a la imatge de la ciutat, etc. Però també serveix la personació més enllà de demanar, diguem-ne, per defensar els interessos concrets, materials i immaterials de la ciutat, sobretot per acompanyar a les víctimes i per acompanyar tota la ciutadania que s'ha sentit dolguda, i també serveix per sonar-se la causa, és una cosa molt important per accedir a la informació i per assegurar-nos de que s'investiga tot el que s'hagi d'investigar i que s'esclareix tot el que s'hagi d'esclarir i, per tant, també les responsabilitats que se'n derivin.